Benvinguts a aquesta nova sessió organitzada a la Fundació Catalunya Europa, l'Obra Social de la Caixa, per un futur intercultural, en el que tenim el plaer de tenir com a ponent la Marta Foresti i amb una introducció àmplia sobre temes més propers al nostre coneixement quotidià per part d'en Josep Oliver. O sigui, és un luxe tenir dos ponents com aquest el dia d'avui, i estic molt agraït per la seva presència i molt agraït als nostres socis intel·lectuals en el projecte Obra Social de la Caixa i molt en particular a la Fundació Catalunya Europa, amb els que hem organitzat per segon cop la segona conferència del cicle, que vindrà seguida, i avanço ja el calendari per si ho puguin organitzar, d'aquí 15 dies, el 19 de novembre, amb la directora del Consell d'Europa, Irene Didikova. Avui, a més de ser una setmana peculiar, perquè és una setmana que sembla ser que passen coses importants a Barcelona, Catalunya, Espanya, a més juga el Barça i té l'ocurrència de jugar a les 7 de la tarda, que és el colmo, on ja no podem competir amb tants inconvenients, i per això els agraeixo molt especialment la seva presència, perquè s'han sobreposat a diferents dificultats per ser-hi. El tema és, com vostès saben, el balanç econòmic, de les migracions a càrrec d'una persona que ho ha estudiat, ho ha valorat i ho coneix a nivell global, i d'en Josep Oliver, que hi ha profund més a nivell local. És un tema molt important a Espanya i a d'altres països, a tots els països que d'una manera o altra tenim un segment, una presència important de l'emigració. I per resumir i no allargar-me, que no és del que es tracta, una bona notícia: el balanç econòmic a Espanya, a Catalunya i a altres països, a tots els països on s'ha estudiat, als Estats Units, Regne Unit, a Bèlgica, etc., el balanç econòmic global és positiu. Aquesta és la bona notícia. Els que portem algun temps a la vida professional sabem que és molt més fàcil administrar l'abundància que repartir l'escassetat. Aquest és un tema, conceptualment i globalment, és un tema, entre cometes, d'abundància, perquè, insisteixo, el balanç global és positiu. Això no vol dir que no impliqui simultàniament dos reptes, també al nostre país i en d'altres. Un repte té a veure entre la distribució d'aquest balanç positiu, d'aquest balanç entre els diferents nivells d'administració, en funció de les responsabilitats que cada un d'aquests nivells té pel que fa a l'estat del benestar. I només poso un exemple: el balanç és molt positiu en pensions. El pes dels immigrants avui a casa nostra, avui fa un parell d'anys, que és l'última data que conec, a casa nostra suposava l'1,6% de les pensions, molt per sota del pes de la població immigrant a Espanya. Aquí el balanç, avui per avui, el balanç pel que fa en aquest capítol tan delicat i tan sensible per la ciutadania com són les pensions, era ampliament positiu. I això és un tema que administra, com vostès saben prou bé, l'administració central. En canvi, en beques menjador, el balanç era lleugerament negatiu, en el sentit que la població immigrant estava lleugerament subrepresentada en beques menjador a Catalunya. No perquè fossin especialment hàbils a l'hora de sol·licitar beca menjador, sinó perquè estan a la cua de l'escala social. Com que són més pobres, tenen proporcionalment més probabilitat d'accedir a beca menjador, tot i que estan representats no en quant a nombre, sinó en quant a necessitat. És a dir, els immigrants, això també passa a tots els països, coneixen menys les filials, que diuen els francesos, les vies per arribar a informar-se, i normalment, per exemple, en renta d'inserció, durant la crisi, i malgrat la crisi, el més fort de la crisi,
tenint pràcticament el doble d'atur la població immigrant que la població nativa, que la població autòctona, doncs amb el doble d'atur, les prestacions d'atur estan subrepresentats perquè tenen temps de cotització, carrera de cotització més curtes, perquè tenen ingressos més baixos, perquè no estaven en una part més important en economia submergida, perquè en algun cas els mancava informació, perquè també estaven lleugerament subrepresentats amb rentes d'inserció, quan segons l'índex de pobresa els hauria tocat una representació de probablement el doble o prop del doble de la que efectivament tenien. Bé, malgrat aquests dèficits d'informació i de representació, amb altres nivells de l'administració que administren de sanitat, educació i polítiques socials, el pes és important i no està prou finançat per part de les administracions i produeix alguns dèficits. Alguns dèficits que a més s'agreugen per la percepció dels ciutadans. I si ara féssim una enquesta, estic segur que preguntéssim que sortint al carrer les primeres 500 persones assenyades que ens trobaríem, que són les 500, naturalment, per definició. Preguntéssim, quin creu vostè que és el pes dels immigrants en el sistema de pensions actual? Ningú encertaria l'1,6. Dirien, no sé, el 7, el 5, el 25... Estic segur, i així estic disposat a apostar amb vostès també una juguesca de que no ningú encertaria. És un tema poc conegut, funciona sol, hi ha un criteri d'igualtat i d'objectivitat molt, molt mecànic, entre cometes, i molt ben muntat, perquè la societat social des del punt de vista de gestió funciona molt bé en aquest país i ningú ho qüestiona, ni s'ho pregunta, ni s'imagina que puguin tenir un grau de representació tan baixa. Però, en canvi, una pregunta més oberta. Vostès pensen que els immigrants reben més del que aporten i hi ha un percentatge molt alt de persones a casa nostra i en altres països, això també és una característica bastant freqüent, que diria que sí, que aporten més del que reben. Hi ha alguns escandalosament més, hi ha alguns que abusen de la societat social d'una manera brutal, i alguns que els van venir a Catalunya perquè perdem la identitat. A l'hora d'inventar mites, s'han inventat tot tipus de mites que no aconsegueixen la realitat. Perquè també hi ha sesgos i esbiaix que són de tipus social. Les persones que competeixen amb els immigrants són les que aconsegueixen amb ells a l'escola o al centre d'atenció primària. S'ha serriat, caricatures una mica, no trobes immigrants en el CAP, això els habitants de Sarrià o de Pedralbes que van al CAP, que tampoc són tots. Llavors, van menys al CAP, els benestants, i quan hi van no s'hi troben immigrants. Llavors, no tenen la percepció de que hi hagi una avalanxa d'immigrants. Al Raval, les persones van més al CAP i es troben més immigrants. Llavors, poden tenir aquesta sensació de que hi ha una avalanxa, tot i que en aquest tema concret, per exemple, tampoc també estan subrepresentats. La seva despesa sanitària està per sota, clarament per sota, de l'ordre de la meitat, si no em falla la memòria, del que és el seu pes a la població. Però hi ha aquestes percepcions diferents de la realitat que produeixen mites, prejudicis, i en algun cas, i ja en Espanya ja ens està passant, des de fa prop d'un any, l'explotació política per part de partits del partit d'extrema dreta, de Vox, l'explotació política d'aquests mites i prejudicis i pors. Què cal fer davant d'això? I amb això acabo i perdonin-me que m'hagi allargat una mica. Cal redistribuir recursos de manera més equitativa i més eficient. Cal funcionar amb molta transparència perquè els mites i els prejudicis no puguin arrelar-se amb cap imaginari confús i cal una major coordinació entre els diferents nivells de l'administració. Si no passa que la irregularitat sobrevinguda, que és un malbaratament social i econòmic espectacular, no depèn ni de la Generalitat ni dels ajuntaments que es troben amb irregulars sobrevinguts, depèn de la llei d'estrangeria que no va preveure l'any 2000 i 2004 que viuríem una crisi forta, que molts immigrants amb situació perfectament regular perdien la feina i que a causa de pèrdua de la feina acabarien perdent el permís de residència. Això no estava previst perquè en aquell context ni s'imaginava, però va passar i quan ha passat i no ho hem arreglat encara. Aquests darrers anys
s'han produït centenars de milers de casos de persones que han esdevingut irregulars amb el cost que això suposa per a les persones, per a les seves famílies i per a la pròpia societat i concretament pels nivells més propers al ciutadà com són els ajuntaments i les comunitats autònomes. Per això el tema del balanç econòmic de les migracions és molt important a nivell general d'una banda com a condició de partida, però també és molt important després poder-ho esbrinar o analitzar a nivell desagregat. Bé, perdonin-me que m'allargui, és un tema que em sembla apassionant. Ara li passo la paraula al vicepresident executiu de la Fundació Catalunya-Espanya i tens els minuts que et semblin. Tinc 3 minuts, m'autoadjudico 3 minuts. Bona tarda, parlo en nom del patronat de la Fundació Catalunya-Europa, que per alguns de vostès és coneguda, però potser per alguns altres no ho és. I és una satisfacció trobar-me en aquest acte on col·laboren el Club de Roma que presideix Jaume Lanaspa aquí a Catalunya, la Fundació Catalunya-Europa i també el Departament d'Economia de la Generalitat i altres organismes de l'administració pública. La Fundació Catalunya-Europa va ser creada per Pasqual Maragall des de fa aproximadament 12 anys. Des d'aleshores du a terme un programa de treball sobre assumptes que interessaven a Pasqual Maragall i que són de total vigència avui. En concret, hi ha 3 línies de treball a la Fundació. Una és el paper de les ciutats com a actors socials i polítics en l'entorn global. Una altra és el futur i el desenvolupament d'Europa. I el tercer, que no és el que ell es proposava, però que la Fundació va considerar que s'havia de fer, és l'explotació del pensament i de l'obra de Maragall com a home que va ser alhora, o ha sigut home de pensament i d'acció. Aquestes són les 3 línies. El que avui presenta amb l'acte d'avui és una part d'un d'aquests programes de la Fundació Catalunya-Europa, aquell que posa l'accent en el paper de les ciutats davant de grans reptes com són en la qüestió d'avui a la interculturalitat, però també en el creixement de les desigualtats o en el canvi climàtic. Els convido a entrar a la web de la Fundació Catalunya-Europa on veuran quin és el seu programa de treball i quines persones hi col·laboren. I acabo, com no pot ser d'altra forma, agraint molt a la professora Foresti la seva participació en el nostre cicle i al professor, col·lega i amic Josep Oliver, que vulgui presentar-la. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies a l'Anaspa i Vallès. La veritat és que, en fi, diguem-ne, jo m'estendré estrictament 10 minuts perquè aquí la protagonista és la Marta. Únicament, suposo que per això m'han demanat que parlés, és, per el que sé, ella fa una presentació o té una visió molt general o molt àmplia de l'àmbit immigratori vinculat a temes de desenvolupament i de governança més globals. Jo, si em permetran, baixaré més a terra. Baixaré més a terra, és a dir, em centraré més en les conseqüències estrictament econòmiques que ha tingut el procés immigratori que vam viure des de finals dels 90 a finals dels 2000 i el probable que estem començant ara, portem ja 2 anys d'una altra nova onada immigratòria relativament important i per tant, si el creixement econòmic continua raonablement, com espero que sí sigui, assistirem a un segon procés migratori, d'altra banda, del tot inevitable. Algunes xifres per situar el tema. En primer lloc, jo vinc escrivint sobre la immigració, la necessitat de la immigració des de fa 20 anys perquè la demografia del país és la que és. És a dir, bàsicament horrorosa i perquè tinguin una xifra només, 1980 naixien a Espanya 750.000 nens i a partir de finals dels 80, i això no s'ha modificat substancialment, en neixen 450.000, 300.000
per any menys. Multipliquen per 10, doncs són 3 milions que no han nascut, i finalment els trobarem en el mercat de treball, en el mercat immobiliari, els trobarem més endavant aquests no naixements. Per tant, no és sorprenent que a finals dels 90 comencés aquest procés immigratori, perquè efectivament s'hi sumen a una davallada tan intensa de la natalitat que va convertir Espanya, i encara ho estem, entre els països amb més baixa taxa de natalitat del món, s'hi sumen aquesta escassetat de joves en el mercat de treball, un sistema educatiu que prima amb accés a la universitat i penalitza la formació professional, doncs tenen el còctel precís perquè una part de la demanda de treball per part de les empreses es filtri a l'exterior a la búsqueda inicialment de joves o no tan joves amb qualificacions professionals altes, que és com va començar el procés immigratori a finals dels 90 en el nostre país, amb tasses d'atur del 14%, com ara. També tenim unes tasses agregades d'aquest ordre i el procés immigratori ja comença amb força perquè respon a altre tipus de necessitats de formació que el nostre país sembla incapaç de generar. Un cop inicia el procés es retroalimenta. Aquest matí hem tingut un cert debat sobre la responsabilitat de la immigració amb el procés de creixement i la crisi. Ja els avanço que en termes econòmics la immigració, el Banc d'Espanya va estimar en el 2007, abans de la crisi, que aproximadament el 40% del creixement del PIB entre 1997 i 2007, el 40% es podia atribuir directament a la immigració. Jo tenia una altra estimació que vaig publicar en un llibre sobre Catalunya també per aquelles dades i em sortia un 45%, però per tant no anava malament perquè efectivament com mires mà d'obra, mires ocupació, mires aportació de salaris i de renta, doncs et surt una... Per tant, està fora de dubte, diguem-ne, que la contribució de la immigració al creixement va ser francament molt elevada. L'únic que voldria que tinguessin, que s'emportessin a casa, és que a vegades el creixement no és del tot bo. I especialment en el nostre cas, una immigració, des del meu punt de vista, no controlada, molt irregular, per tant, molt que acabava amb sectors de baix valor afegit, fonamentalment construcció, però no únicament construcció, va permetre un boom de crèdit i d'habitatges i de famílies i de població que, bueno, que estan a la base d'aquest creixement que vam tenir, que va ser insòlid, recordaran que érem la Califòrnia o la Louisiana, en fi, o la Califòrnia d'Europa en alguns moments dels 2000, en què la prima de risc espanyola era més baixa que l'alemana, per cert, era negativa respecte de l'alemana, en part perquè teníem aquest boom de crèdit i de construcció que s'alimentava, en part, com veurem a continuació, amb l'entrada tan intensa d'immigració. Perquè tingui també un ordre de magnitud. Espanya, entre 1970 i 1995, o sigui, 25 anys d'economia espanyola o de demografia espanyola, generava anualment una mitjana de 120-130.000 famílies per any, noves. 120-130.000 famílies noves. Això implicava una construcció o un inici d'habitatges, de nous habitatges, de 150.000 per any. S'agafen ups and downs perquè hi ha crisis, hi ha expansions, però bueno, la mitjana de 25 anys és això, 120.000 famílies, 150.000 habitatges. Entre 1997 i 2007 passem a 450.000 famílies, de 150.000 a 450.000, no tot és immigració, i els baby boomers nostres, que els últims arriben i es casen, i en fi, i també estan aquí, però la meitat aproximadament és immigració, 450.000 famílies, i 550.000 habitatges iniciats per any, o 600, o 700, o 800.000, 2007, quan tot col·lapsa finalment. Per tant, l'aportació de la immigració en aquest procés, que va ser relativament benèfic fins que va convertir-se en el contrari, és indiscutible. Apunto això perquè, siguent partidari com soc, que necessitem immigració i que l'hem d'aportar amb les característiques més adequades al nostre mercat de treball, també soc conscient que aquests processos no controlats i que tendeixen a reforçar un aspecte negatiu d'aquesta entrada immigratòria, que és reforçar sectors de baix valor afegit, de baixa productivitat, poc oberts a la competència internacional, distorsionant el mercat de treball i distorsionant l'estructura productiva, això també s'ha de posar en el balanç econòmic de la immigració. Per tant, en aquest balanç què comptem? Fonamentalment quatre coses i vaig ràpid ja. Primer, un impacte molt positiu sobre la demanda. Ja he dit, 40% del creixement és directament imputable a què?
Home, que de sobte el país s'ha fet gran. Espanya va passar de 39 milions de persones a 46 milions entre 1995 i 2007. Escolti, de sobte és com si haguessin estirat les costures del país. Escolti, hi ha més consum, hi ha més demanda d'habitatges, hi ha més demanda d'infraestructures, hi ha més demanda de sanitat, hi ha més demanda d'hospitals, hi ha més demanda d'escoles, hi ha més demanda de tot, i escolti, la demanda és la base del creixement. Per tant, diguem-ne, des del punt de vista del consum, de la demanda d'habitatges, a què m'he fet referència, de la demanda de consum públic, recordaran alguns dels que estan aquí segur, en els 2000, com la Generalitat es desvivia per fer aules d'acollida, per fer noves escoles, per fer, diguem-ne, per atendre aquesta entrada de gent forània que necessitava ser atesa, tota aquesta nova ocupació, tota aquesta nova demanda, finalment es traslladava a l'ocupació. Perquè tingui un ordre de magnitud, també, sumant l'aportació de l'ocupació de la construcció i dels serveis col·lectius, sanitat, educació i administracions públiques, en aquesta dècada prodigiosa, 97-2007, sumant aquests dos sectors, ells sols expliquen aproximadament el 40% de tot el creixement ocupacional, que va ser realment d'un insòlid 75%. Mai vist a la història del país. Per tant, no hi ha volta de fulla des del punt de vista del creixement econòmic. Escolti, quan més immigrants, millor. I si volen tenir una experiència històrica no comparable, però que és il·lustrativa, mirin el període de l'economia americana 1880-1920. En aquests 40 anys entren a Amèrica 50 milions de persones. Escolti, aquell país simplement explota. Explota perquè explota el mercat. I per tant, diguem-ne, els invents, les cadenes de muntatge, en fi, tot, diguem-ne, té economies d'escala. Per tant, això està simplement sense... No és discutible. L'impacte sobre el mercat de treball i sobre l'estructura de l'oferta que respon a aquesta demanda és menys nítid. He dit, des del punt de vista del creixement i de la demanda, escolti, si volem creixement... Quanta més gent millor, és dels clàssics de l'economia, Modigliani, 1950, escolti, vostè pot créixer perquè augmenta la productivitat o perquè augmenta les persones. Doncs, qualsevol de les dues facetes el farà créixer, i si les combina les dues, més encara. Però des del punt de vista del mercat de treball i des del punt de vista de l'oferta productiva, dels sectors que creixen, el balanç nostre, no dic pas que sigui el balanç de la immigració, però és el nostre el que estic breument resumint, el balanç nostre és menys galdós. En termes ocupacionals, perquè una gran part d'aquesta immigració es concentra, com he dit abans, en sectors de baix valor afegit. Construcció, serveis de recolzament a les famílies, certament, amb molta irregularitat amb la contractació, amb salaris molt baixos, però això té conseqüències. En l'economia mai res és estable. Si vostès tenen un xoc sobre la construcció com la que vam tenir nosaltres, i per tant el sector de l'habitatge s'expandeix a ritmes insòlids en el passat, doncs tenen un creixement dels salaris en aquest sector molt per sobre del que seria raonable, i aquest creixement de salaris molt per sobre del que seria raonable s'extén a altres sectors de l'economia, perquè estan fent competència per als treballadors més qualificats. I aquí entrem en una fase, que és el que li passa a Espanya entre 1997 i 2007, de pèrdua contínua de competitivitat exterior. Creixem molt, sí, però a base de posar molta mà d'obra, fonamentalment, i vas perdent competitivitat, et vas endeutant a l'exterior fins que arriba la crisi, i llavors surt el tio Paco con les rebajes i diu: escolti, per cert, vostè deu aquí 2,6 bilions d'euros. Ja és una altra història, però diguem-ne, està vinculat. Aquest creixement en sectors poc competitius que generen salaris relativament elevats perquè estan protegits de la competència, això s'extén a altres sectors que sí que tenen competència internacional i els deprimeix, els fa menys competitius, i finalment entrem en una fase, diguem-ne, gens favorable. Així i tot, és cert que una part de l'ocupació creada, una part important de l'ocupació creada en aquesta fase, que... perquè tinguin també una altra hora de magnitud. A Espanya, des dels anys 60 als 90, mai havia superat els 12 milions, 13 milions de llocs de treball. Mai, mai. A finals de l'etapa expansiva exterior, 2008, 2009, vam arribar als 20 milions. O sigui, vam augmentar amb 7 milions i mig. La immigració n'explica el 40%.
d'aquests 7 milions i pico, 3 i escaig, són directament atribuïbles a la immigració. I aquí hi ha un efecte benèfic pels natius de la immigració. La immigració poder es col·loca massivament en sectors de baix valor afegit i en sectors de salaris baixos i amb irregularitat contractual, i per tant permet el creixement d'empreses molt poc sòlides, molt poc competitives, molt poc, diguem-ne, amb poc futur. Però al mateix temps aquesta demanda de treball de baix valor afegit genera una demanda de treball de valor afegit més elevat. I de fet els natius s'aprofiten indirectament del gran boom generat per la immigració i per ells mateixos, per tots, en aquest mercat de treball que està creixent tant, perquè els llocs de treball de tècnics superiors, d'administratius, de professionals, no paren de créixer a l'empara d'aquest creixement tan intens de l'ocupació, sigui de molt baix valor afegit o no tant. Per què dic això? Perquè les conseqüències de la immigració en el mercat de treball en termes de salaris no són iguals per tothom. Els professionals i els tècnics en surten beneficiats clarament d'una més gran demanda de treball, perquè els seus serveis són requerits amb més intensitat que en el passat, en un mercat de més reduïdes dimensions, però els que estan a la banda baixa de salaris, els que competeixen amb la immigració irregular i amb la immigració que no porta contracte, bueno, sí que poden sentir-se i se senten i són afectats negativament per al xoc immigratori. Igual que són afectats negativament per al xoc immigratori des del punt de vista econòmic, la gran concentració d'immigrants en determinades àrees que provoca que els preus dels habitatges, per tant una riquesa familiar important, doncs, cau o no segueix el ritme d'altres àmbits del país, perquè la concentració d'immigrants tendeix a frenar o a reduir el seu valor. Finalment, una última qüestió vinculada al mercat de treball. Necessitem immigrants, els venen, etc., però probablement en venen molt més dels que podem absorbir. En el pitjor moment de la crisi, 2013-2014, recordaran que la taxa d'atur a Espanya estava al voltant del 27%. Staggering, en fi, tothom va quedar... Mai havíem arribat a una xifra similar. Bé, això és... Aquesta xifra és enganyosa. Vol dir un 19% de taxa d'atur per als natius i un 37% de taxa d'atur per als immigrants. Per què destaco això? Bueno, perquè tenim un col·lectiu avui, 2018, ja no en el pitjor moment de la crisi, avui tenim una taxa d'atur del 14%, que és un 11% de natius i un 18% o 20% d'immigrants. El que vull dir és que podem trobar-nos, i ens hi estem trobant, amb una part d'aquests immigrants aturats que van sortir de la construcció, que no tenen els skills i les capacitacions per reciclar-se cap al sector de serveis, que és el que està creixent, que siguin aturats estructurals. I ho seran una part d'ells. I això també forma part d'aquest balanç econòmic, perquè no els podem deixar tirats simplement, com a societat avançada que som, n'hem de tenir cura. Però és una derivada d'un procés immigratori descontrolat sense una política immigratòria que hagués pensat en les necessitats productives del país i, per tant, que hagués regulat d'alguna manera aquestes entrades. Tercer nivell de conseqüències sobre l'oferta, els he dit. Això és mercat de treball, implícitament és l'oferta darrere. Home, el creixement de la construcció va ser un desastre. Punt. Escolti, què vol que els hi digui? Quant pesa la construcció, el valor afegit de la construcció a qualsevol país europeu mitjà? 5%, 4% a Alemanya, 5%, 5,5%. Quan va arribar a pesar a Espanya el 2007? 12%. Què pesa l'ocupació a la construcció a Alemanya? 3,5%, 4%, aquí, 14%. Bueno, va ser un desastre i l'hem pagat molt durament. Vam arribar a 2007 amb quasi 3 milions de llocs de treball a la indústria. Avui hem recuperat escassament un 30% dels 2 milions que s'han perdut. Dels quasi 4 milions de llocs de treball que es perden, de quasi els 4 milions, quasi 2 són de la construcció i un i pico de la indústria, de baix valor afegit, també en la qual el pes de la immigració no era petit. Per tant, què vull dir amb això? Vull dir que a l'empara de la immigració i a l'empara de l'ausència de polítiques al voltant d'ella, es genera una estructura productiva deforme,
de forma i que creixen tumors. Escolti, que creixi la construcció una brutalitat i que la gent guanyi fortunes i que guanyés més un encofrador que un enginyer, escolti, doncs miri, passa, sí, sí, fins que ve la catàstrofe, que és el que ens passa finalment. Per tant, en aquest àmbit de l'oferta i del mercat de treball, amb la mesura en què el xoc immigratori reforça tendències hispàniques i catalanes, escolti, som poc productius, tenim un teixit industrial de petita i mitjana empresa molt poc competitiva històricament, tenim un sistema educatiu que no prima la formació professional, quan ho sumen tot, bueno, doncs tenim una tendència a tenir massa construcció, més hostaleria, coses que no són exactament, diguem-ne, les high-tech de Silicon Valley. Per tant, la immigració, lamentablement, aquesta immigració descontrolada, reforça aquest model. Poc competitiu, poc competitiu. I això ho hem pagat durament amb la crisi a partir de 2008-2009. Finalment, conseqüències sobre les finances públiques. Abans ho deia el Jaume, estic totalment d'acord amb ell, jo també he fet alguns estudis, aquests no els vaig publicar, però alguns estudis sobre, escolti, quan contribueixen amb IRPF, amb IVA, amb tots els impostos que puguin imaginar que una família doncs, immigrant o qualsevol altra paga, i quan obtenen del sector públic, bàsicament amb sanitat i amb educació, perquè amb pensions per l'edat que tenen, doncs no, pràcticament no tenen despesa en aquest àmbit. Quan es fa aquest balanç, el balanç és molt positiu pels natius. I de fet, en aquest boom i en aquestes bombolles que vàrem generar a l'empara de tot aquest procés en els 2000, a 2005, 2006 i 2007 van ser tres anys, els únics tres anys que des de 1973 a avui vam tenir superàvit públic. I no és casual, no és casual. Escolti, teníem tota la màquina de tren de la nostra economia llançada muntanya avall i vinga, i més llenya, i més llenya, i per tant els ingressos públics, escolti, creixent de la mà com l'escuma, fins que arriba la crisi, que s'enfonsa l'edifici i arrossega, lògicament, les finances públiques que veuen caure els seus impostos de manera espectacular i, en fi, totes les polítiques d'austeritat. Però en el terreny estricte de la immigració, el saldo sempre ha sigut positiu per nosaltres. Finalment, alguns aspectes més a considerar que només els marco. La primera generació d'immigrants, que és la que han tingut la sort de viure nosaltres, tots els estudis, bàsicament, als Estats Units mostren que són gent molt més emprenedora, gent molt més disposada a sacrificar-se per obtenir un nivell de benestar que no tenien, que tenen una tassa d'estalvi molt més elevada i, per tant, són, diguem-ne, qualitats que per una economia que els rep, escolti, és allò, miel sobre hojuelas, que dirien els castizos, no? Per tant, té aquests aspectes extraordinàriament positius que són més difícilment quantificables, però que hi són. Però també té aspectes negatius que poder estar en el límit entre l'economia i la societat, però no vull deixar de no comentar. El primer i més important és que ja, com he dit abans, hi ha perdedors en aquest procés immigratori. Hi ha perdedors, hi ha barris, hi ha persones que es veuen desplaçades per la seva feina, per els seus skills, baixos llocs de treball, baixa formació, es veuen desplaçats per gent que està disposada a treballar per salaris més baixos. I això té a veure amb l'última qüestió que vull comentar, que és la necessitat d'aquest procés immigratori, el que comença ara i que sembla que ha de durar tant com l'anterior i tenir una intensitat, si no similar, prou important, l'hem de ser capaços, diguem, de regular per aconseguir una integració raonable. Per aconseguir una integració raonable, perquè si no, diguem-ne, en fi, tenim experiències a Europa molt clares de que processos massa sobtats, massa grans, massa intensos, percebuts com agressions per part d'una part de la població, solen acabar políticament molt malament. Això és tot, Jaume. Okay.
Welcome. Molt bé, benvingudes i benvinguts tots. Gràcies per haver-me convidat a venir. Parlaré durant 45 minuts, que és el que em van dir que parlés, però no us preocupeu que ho faré més breu. A veure, us diré un parell de coses sobre la meva persona i després parlaré una miqueta del que us parlaré. Em dic Marta Foresti, sóc italiana però he viscut en els darrers 22 anys en el Regne Unit i actualment estic experimentant el Brexit. Sóc europea, treballo a la ODI, que és un think tank basat a Londres, que tradicionalment tracta amb temes de desenvolupament internacional, encara que estem fent un esforç per modernitzar-los i esdevenir un think tank que treballa en temes globals i que mirem el món més enllà dels territoris i quins països donen diners a diferents programes. En aquest context, jo no sóc una experta, he de dir, en migracions, i no us parlaré massa sobre els aspectes econòmics o els efectes econòmics de la migració, sinó que intentaré parlar-vos una miqueta més sobre el balanç d'aquest fenomen. I jo vinc d'una regió, com us dic, no sóc un expert en migracions, he estat treballant en desenvolupament local a Itàlia i després desenvolupament internacional on treballo actualment des de fa 20 anys. I mai en el passat parlàvem del fet que la gent es belluga. Un exemple perfecte és, per exemple, que hi ha un objectiu amagat sota 3 o 4 capes. I bàsicament tens un marc referencial global que parla dels processos mundials perquè el món es desenvolupi. I no es prenen en consideració que la gent es trasllada d'un indret a un altre en aquests processos de desenvolupament internacional. En el 2015, la crisi va arribar a Europa i la migració va esdevenir titular dels diaris. I ens vam adonar que la gent es bellugui de països pobres a països rics és un aspecte fonamental del procés de desenvolupament. I és així com jo vaig començar a treballar en la migració. El meu angle i la meva perspectiva, per tant, són molt diferents del que ha descrit en Josep Oliver. No parlo tant a nivell domèstic en termes de migració, però si vols analitzar com el fenomen de la mobilitat es fa palès en diferents països alhora i com afecta el desenvolupament internacional, entendreu el que estic a punt de dir-vos. Però abans de dir això, voldria compartir amb vosaltres un parell de reflexions sobre la base del que ha dit en Josep i un debat que hem tingut anteriorment a l'hora de dinar. I és un punt més ampli sobre quan parlem de la migració, es parla molt dels seus costos socials i la percepció d'aquests costos. I també és molt important la manera en què parlem d'això, el relat, la narrativa de com la migració s'ha desenvolupat a Europa en els darrers 3 anys. La meva impressió, i puc equivocar-me, però és que hem acabat en un debat molt polaritzat, típicament un debat on hi ha dues categories de persones a les que ens referim, els migrants econòmics i els refugiats, i fem un esforç per mantenir-los separats i ens concentrem en l'un o en l'altre. I com a resultat tenim un grup de persones que anomenem migrants o migrants econòmics que, de fet, sovint no fem prou esforços per entendre com són i què fan. En qualsevol país europeu, la combinació de migrant europeu que es belluga en l'espai comú i únic d'Europa i els que no ho són és molt diferent i, com s'ha dit, això ha estat en el centre, en el cor mateix del debat del Brexit al Regne Unit. Un altre tema interessant són les dones migrants. I en la narrativa la idea de que sempre un home jove que ve de tot arreu i que és agressiu i violent i, doncs, i de fet, no pren en consideració que hi ha una grandíssima part de la migració que està constituïda per dones capacitades, joves. Sabem que els nens estan exposats a l'abús, però no comencem
ni tan sols entendre el fenomen al voltant de la frustració dels joves. És a dir, que la primera premissa que m'agradaria establir és que hem de doncs, trencar aquesta narrativa esbiaixada de la migració i de com és la migració. Hauríem de veure com funciona per a cada grup. La segona condició és que nosaltres sovint acabem en aquest debat on o bé estàs a favor de la migració degut als aspectes productius i econòmics que produeixen o bàsicament ets contrari a la migració perquè estàs preocupat per l'impacte social i les tensions que es deriven de la migració. I no pots separar o desassociar l'un de l'altre. I l'evidència al voltant de com la gent se sent al respecte de la migració és que moltes persones, de fet, estan en el vell mig, que no tenen una visió o un sentiment particularment fort sobre la migració, sobre si la migració és una cosa bona o dolenta. I això és així. És senzillament un fenomen, és una realitat. És un símptoma i no una causa. Però hi ha moltes preocupacions sobre la manca de control i la por o la diferència entre la migració legal i la il·legal, la regular i la irregular. És a dir, que s'estableixen dicotomies a l'hora de fer un debat i de fer un anàlisi de si el balanç és positiu o negatiu. Bàsicament, a la meva intervenció us parlaré de 5 punts. Primera diapositiva, si us plau. O potser la segona, aleshores, ja que aquesta és la primera. Potser ho podria fer jo mateixa, no? Això de canviar les diapositives? Ah, molt bé, perfecte. Us parlaré una miqueta sobre les tendències migratòries i tractaré els temes dels anomenats beneficis de la migració. Parlaré d'una cosa que és molt diferent, que jo anomeno les aspiracions i esperances i expectatives i la migració com a estratègia pel desenvolupament i acabaré amb les ciutats. Molt bé, aquí podem mantenir un debat, però no ho farem. Aquí el resum és que la gent es belluga i diferents grups, tothom es belluga, ja es tracti de migrants, refugiats. Per definició, els migrants regulars són difícils de comptar, però els càlculs és que la gent migra. I parlem de grans xifres, milions, però si analitzem el percentatge de la població mundial, parlem encara d'un nombre molt petit de persones. La major part de la gent no es belluga, no migra. El que és important, però, i això és el cas a tot arreu de la migració, a tot arreu, és que la tendència està augmentant, i això s'entén. Cada vegada més persones probablement es bellugaran perquè es fa més barat, perquè la informació està més a l'abast, perquè el transport és de més fàcil accés. El segon punt en relació a tot això, i aquesta és una feina interessant que hem fet en el Regne Unit, és que la gent sempre sobreestima els costos i les subvencions i el sistema de pensions dels migrants. I m'imagino que en diferents països del món això és així. Sempre se sobreestima el nombre de persones que estan presents en el país, el nombre d'immigrants en un país. Fins i tot en el Regne Unit, amb elevats nivells d'immigració tradicional, la proporció és del 13%, i a Alemanya em sembla que és del 19%. Però la major part de les persones tendeixen a sobreestimar això, i això inclou els refugiats. La major part de la migració és regional i Europa és un exemple perfecte d'això. La major part de nosaltres que ens hem traslladat dels nostres països d'origen ens romanem a Europa en part per qüestions culturals i perquè, per exemple, si jo decideixo anar a un altre país, penso quant de temps em prendrà per visitar la meva família. La gent vol migrar a prop. I la migració en diferents parts del món és una migració dins del país i després als països veïns. A veure, la meitat dels immigrants africans romanen al seu continent. I això és molt diferent si analitzem l'Àfrica subsahariana o l'Àfrica del Nord. A l'Àfrica subsahariana, el 53% dels emigrants viuen en altres països africans. I estem tan habituats a utilitzar tot això en debats polítics que oblidem veure la diferència que això marca en el context, en cada context. I aquesta impressió falsa, i això és veritat a tot arreu del món, és veritat fins i tot en algunes regions. En algunes regions és fins i tot més significatiu que en altres. La migració intraregional. Però la tendència és cada vegada que la migració vagi més lluny i que una proporció més gran de persones vagin a països d'ingressos mitjos o ingressos elevats.
Coneixem algunes coses sobre quins són els motors de la migració, i això ho veiem de la feina que va fer la ODI en el 2015. Però un aspecte clau que hem de mantenir en ment pel que fa a la qüestió dels beneficis de la migració, en particular la idea de que els pobres o persones de baixa qualificació van a països on poden augmentar la seva productivitat i maximitzar les seves perspectives d'ingressos, la qual cosa és veritat, evidentment. És que el fet que les persones dels països pobres esdevenen relativament més rics a mesura que es produeix el procés de desenvolupament, la gent té més probabilitats de migrar perquè adquireixen noves capacitats per fer-ho. I sense aquests mitjans la gent senzillament no es pot bellugar. És a dir, que una altra manera de veure els beneficis econòmics de la migració és que la migració és el resultat també del desenvolupament econòmic. Àfrica ha estat creixent i els països han esdevingut relativament menys pobres i la gent ha migrat més. És a dir, que no es tracta únicament d'un efecte inevitable dels moviments demogràfics d'Àfrica, es tracta també d'una història positiva sobre com el desenvolupament es produeix. Així doncs, el debat sobre els beneficis i costos, he intentat aquí col·locar els elements principals del debat. Ho hem sentit abans. No hi ha dubte que la migració contribueix al PIB. L'evidència arreu del món, ja tant si l'analitzem a nivell local, regional o nacional, és molt positiu. Des del punt de vista econòmic, no hi ha dubtes. La contribució que fan els migrants al creixement del PIB i els guanys de productivitat. I també són històries molt clares. El titular és que hi ha tants ajuts pel desenvolupament que se'n van o es canalitzen cap als països pobres. Home, si els migrants contribueixen a la balança fiscal perquè paguen impostos, la qüestió és que normalment el procés és neutre o lleugerament positiu. Hi ha un debat, si tinguéssim alguns economistes més en aquesta taula rodona, tindríem una bona lluita sobre el que ha dit Josep anteriorment, sobre el fet dels efectes negatius sobre la baixada de salaris. Són diferents històries de diferents països que indiquen diferents històries, però fonamentalment, clarament, és un efecte positiu, sens dubte, la migració no té efectes positius en els salaris i certament no es tradueix en millors salaris per a aquelles persones que estan al segment inferior de l'escala salarial. La qual cosa explica perquè moltes persones no es beneficien directament del fenomen migratori. Dit això, hi ha moltes coses. Aquí es parla de milions de bilions, és a dir, trilions nord-americans. És a dir, Michael fins i tot ha dit, si haguessis d'eliminar les fronteres i si només el 5% de persones passessin de països de baixos ingressos a països d'ingressos mitjans, això implicaria uns guanys positius a la regió de trilions de dòlars. Un altre economista del Banc Mundial va dir que la productivitat d'un migrant a Itàlia augmenta en 7 punts, independentment dels factors que s'apliquin. I podem veure el punt de la narrativa aquí. Anem a tornar enrere un minut. Itàlia i la seva productivitat augmenta en 7 punts. És a dir, que hi ha molts etíops que s'han traslladat a Itàlia. I això és el que alimenta aquesta narrativa de la invasió i del pànic total que s'ha creat. Hem de recordar la primera xifra sobre la manera en què la gent es belluga. Però la recapitulació i el resum sobre el balanç positiu o negatiu, totes aquestes xifres tendeixen a no emfasitzar prou fins a quin punt tot això depèn d'on visquis i quina és la teva experiència d'aquest benefici potencial. I vull deixar ben i ben palès que el debat britànic l'afecta en algunes parts del país, la gent no es va beneficiar en absolut de la globalització. El tema dels beneficis i costos socials. Aquí hi ha diferents coses que hem d'analitzar: capital, educació, salut. En termes generals, la prevalència dels migrants en una societat pot tenir efectes amplis i positius, per exemple, des del punt de vista dels resultats educatius i sanitaris. Però també hi ha inversions i costos. I la qüestió que sovint no és entesa prou bé és fins a quin punt, quant de temps es necessitarà que aquests costos
esdevinguin beneficis. A Alemanya, l'onada de migrants en el 2015 s'estima que necessitaran de 20 anys més fins que puguin fer una aportació positiva a l'economia. Funciona per a Alemanya, eh? El càlcul és una cosa que s'ha de fer a llarg termini des del punt de vista de l'entorn econòmic i del mercat laboral. Però aquesta qüestió, més que senzillament quedar-nos atrapats en és prou bo, hem d'invertir diners per a l'educació pels migrants perquè es necessitarà molt de temps per obtenir aquests beneficis, perquè aquests beneficis cristal·litzin, però si ho pensem, és educació per a tothom. Al final, a veure, la manera que tenen els migrants d'accedir a les escoles és exactament igual que la població en general. Invertim en educació per un guany a llarg termini. Forma part del procés de tots els països i no és assenyat deixar que la gent se'n vagi amb capacitats baixes i no capacitar-los. I no capacitar-los. És a dir, que reconeixem la mesura del problema baixa en sectors de baixa productivitat i baixa qualificació. Però això és veritat en moltes economies i des d'aquesta perspectiva, Itàlia i Espanya són molt similars i l'únic camí cap endavant és la inversió. La inversió en educació. I això em condueix a un altre punt clau que m'agradaria transmetre-vos aquest vespre. I és que les coses no estan sempre clares. Les respostes no tenen a veure amb què fem amb la migració. La resposta està en què fem per qualificar a la població en general en diferents sectors. El que diem dels migrants en general no és una qüestió de política clau, no és ni tan sols si tindràs problemes en termes pressupostaris, perquè diguem, aquests diners estan sent invertits en educació no només pels migrants, sinó per a la població en general. I el darrer punt és fonamental. Nosaltres no hem ni tan sols començat a entendre els aspectes culturals. Tenim un problema massiu perquè les persones de diferents cultures només poden entrar en col·lisió. I jo penso que en gran part això es deu a la religió i també a la cultura, a la raça, al color de la pell. Però l'efecte de que les cultures es barregin a la societat i a la cultura i a les persones que viuen en diferents comunitats és una cosa que sovint està tan separat de qualsevol altre aspecte d'aquest separat que necessitem col·locar tot això de manera plegada i deixar de pensar en qüestionar si la migració és una cosa dolenta o no, o si té un balanç positiu o negatiu. La migració succeeix, la gent es belluga, la gent es trasllada, la gent passa del món rural a la ciutat durant totes les nostres vides i és una cosa que es considera normal. Tot depèn de les polítiques i tot depèn de què facin les polítiques per tal de maximitzar i per tal d'alliberar el seu potencial i consolidar-lo i portar-lo a límits que doncs compensin per aquests efectes negatius. I això no són necessàriament polítiques migratòries. No té cap mena d'importància el que facis a la frontera per obtenir totes les respostes sobre què fer amb els migrants poc qualificats. Per tant, això em condueix a tot un seguit d'aspiracions i expectatives. Una altra part del trencaclosques que no és completament entès en aquest tema dels balans. Aquestes són les persones que varen morir. La senyora de la dreta, la primera, Nguyen i Pam, segurament són dues de les persones que varen morir al camió d'Essex. I Carlito Vale va morir perquè va caure d'un vol, va intentar escapar amb un avió a Heathrow i va caure i va morir. I Carlito era de Mozambic, Nayan i Pam eren del Vietnam. Típics migrants econòmics. Tothom assumia que eren refugiats de l'Afganistan i tothom va pensar, no, no són refugiats, són de la Xina, són del Vietnam. Què hem de fer? Clarament aquestes persones són víctimes del tràfic de persones. Probablement sí, probablement hi havia traficants de persones que van facilitar això. Però l'única raó per la qual aquestes tres persones van morir és degut a l'absència d'itineraris legals. Si ells haguessin tingut l'ocasió, l'oportunitat de sol·licitar, doncs, migrar de manera regular, això no hagués succeït. I quan jo vaig al Vietnam o quan vaig a Mozambic, jo puc obtenir una visa, un visat per viatjar lliurement. Per tant, existeix la necessitat d'entendre que el nivell d'aspiracions i expectatives que aquestes persones joves tenien quan varen decidir pujar a aquell camió o amagar-se en els rails de l'avió, són clau per entendre per què ho van fer. I l'absència de qualsevol altra manera d'assolir aquest objectiu,
que és un objectiu molt humà, un molt humà que tots podem entendre, que molts de nosaltres hem experimentat a la vida, ha creat aquest laberint increïble, aquest problema terrible. I també és la desigualtat, de que no hi ha reciprocitat en aquesta relació, perquè, evidentment, si tots... Si els europeus poden viatjar entre diferents països, hi ha d'altres maneres de fer-ho. Tots haurien de venir? No. Però mentre hi ha necessitat en el mercat laboral, hi ha persones com aquestes tres persones de talent que tenen alguna cosa a oferir-nos, hi ha alguna manera de fer-ho. No podem trobar veritablement una manera pragmàtica i racional, econòmicament assenyada, de trobar una manera de que això funcioni. Aquesta és una qüestió. És aquí on el tema de capacitació i mà d'obra i educació haurien de desenvolupar-se. Aquestes persones continuaran migrant. La raó per la qual, doncs, en una entrevista de 2.000 persones, 41 van dir que no tornarien mai més. Una àmplia proporció de les persones volen migrar i les aspiracions i expectatives són clau. I, és per i això continuarà actuant de motor en la realitat de la migració. La idea de que podem canviar el destí d'aquestes persones amb un control fronterer més estricte, senzillament no és la resposta i està condemnat al fracàs. La migració i el desenvolupament. Estic a punt d'acabar, Això és una manera d'analitzar-ho. Com la migració, doncs, contribueix o no a l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible, les ODS. I si no ho fa, si això és bloquejat, si és forçat, o si no tens accés a alguns serveis, això pot resultar en un creixement negatiu. És a dir, la migració no només és una cosa bona pel desenvolupament, sinó que hem de tenir una visió global de què significa pels resultats educatius en un context de desenvolupament específic en un país específic. El fet de que hi hagi migrants o diferents tipus de migrants i persones que migren. Vaig anar al Marroc fa dues setmanes i el balanç entre els marroquins a l'exterior i els que tornen al país i que intenten proporcionar algun tipus d'accés a l'Àfrica subsahariana està present amb tot això. Amb tot això estem intentant negociar i assolir amb la Unió Africana fer de ressò d'aquests guanys geopolítics. És a dir, que la migració és només un element d'aquest compost, diguem, de polítiques que per una regió, per una ciutat, es pot permetre el desenvolupament social i econòmic. Sector per sector s'ha de prendre en consideració la realitat del fet de que les persones emigren. En molts sectors la migració era ignorada fins l'any 2015. I finalment, una paraula sobre les ciutats, perquè això és un tema particularment interessant per a la nostra fundació. Aquesta imatge ens parla de la migració. Ens parla de la connexió entre diferents ciutats, d'aeroports i de ports entre diferents ciutats, però porta un punt de vista interessant sobre les ciutats, i és que les ciutats no són únicament ciutats individuals. Podem mirar el món com a xarxa de ciutats, i el fet que la gent es bellugui entre ciutats és una cosa que potser és una manera de pensar en com les ciutats poden contribuir a aquest debat i a aquesta realitat sobre la mobilitat humana, la qual cosa, evidentment, també té potencialment diguem, efectes polítics negatius en el sentit que els països no contribueixen des del punt de vista de la migració, perquè, evidentment, és una manera de relacionar els països els uns amb els altres, perquè els migrants atreveixen fronteres. I com les ciutats poden unir-se i cooperar de manera col·lectiva a l'hora d'intentar tractar la realitat de la migració? Potser d'una manera que sigui menys políticament infectada o contaminada, com el debat tan polaritzat al que m'he referit anteriorment. I la segona cosa, pel que fa a les ciutats, és que tots són migrants a les ciutats per definició. La major part de les persones que viuen a les ciutats no han nascut en la mateixa ciutat on viuen, per començar. És un gran entorn del que distanciar-se i el fet de que tothom ve de tot arreu. I ens enfrontem al fet de que estem tractant amb ciutadans en una ciutat específica que tenen accés a serveis, tenen fills, els porten a l'escola, paguen impostos i es passegen pels parcs. I el context de política de com maximitzar els resultats cau, perquè aquells nascuts en diferents països poden tots i totes formar part d'un abordatge de política global, més que no pas començar amb la migració
i les fronteres. I amb això acabo la meva intervenció. Gràcies. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.